Segueixin, sisplau, per aquí! Segueixin! Humor, música, records i moltes emocions. Tot això és el que s'ha pogut viure aquest diumenge a la jornada de portes obertes del nou casal municipal, antic casal parroquial que ha adquirit recentment el consistori després de llargues converses amb l'arcabisbat. Se'ns parlava d'una possible cessió, però el que es volia era tenir la titularitat. Finalment l'hem comprat per 41.200 euros. Els objectius principals d'aquesta compra era tornar a tenir un casal que l'any que ve farà 75 anys de la seva inauguració, per tenir un espai cultural on a partir d'aquí tornar a donar vida cultural, vida teatral al nostre poble. La nova obertura ha consistit en tres passis d'una visita teatralitzada que, en clau d'humor i diversió, ha volgut fer un repàs de l'activitat de l'equipament i de la nova situació que viu l'espai, que necessita una rehabilitació. Tot plegat a mans de la companyia de teatre La Tralla, que s'ha tornat a reunir després d'anys d'inactivitat i ha conduït la visita recreant diversos personatges. Per exemple, poden aparèixer l'Àngel Sant Miquel, dels Pastorets, o apareix el fantasma del casal, que sempre s'ha dit que hi havia un fantasma, o també apareixen doncs, un senyor que ve a arreglar coses, o bueno, algú que també ve a tocar música, que és música que s'ha tocat aquí, perquè aquí al casal doncs, hem sempre estat un lloc molt popular, que la gent de Montbrió ens estimem moltíssim. La visita ha finalitzat amb un breu concert d'un grup montbrionenc que s'ha tornat a reunir per a l'ocasió. Ara el consistori iniciarà un procés de recerca de subvencions per rehabilitar l'espai i poder-li tornar a donar la vida que havia tingut anys enrere.